Sí, hola, bé, bàsicament la Fundació Jaume III, com bé saben, és una fundació que va néixer fa 2 anys, no? o havia farà 2 anys i mig, i bàsicament l'objectiu que té és dignificar, prestigiar unes modalitats insulars que no han estat, que són restant reconegudes per l'Estatut d'Autonomia, però que fins ara no s'han prestigiat, no s'han dignificat tal com se mereixen, no? Avui presentarem la memòria de l'any 2015 i també el programa d'activitats de l'any 2016, no? Esperam moltíssima gent, no? I diguem, perquè s'engresquin, no? Amb aquest projecte que considerem necessari per les Illes Balears. Bueno, com podeu veure, avui celebram un poc el que és la presentació de la memòria del 2015, de la feina feta per la Fundació Jaume III el 2015 en defensa dels mallorquins i les modalitats insulars, i, a més, el més important encara, la presentació de què volem fer enguany el 2016 per defensar els mallorquins, menorquins i vicenc a tot Balears enguany, perquè, a més, aquesta és un poc la importància d'aquest acte, no? La novedat és que la Fundació, juntament amb Foment Cultural de les Illes Balears, s'expandirà aquest 2016 a totes les illes, a Menorca, Mallorca, Eivissa i Formentera, i per tant aconseguirem un poc aquesta fita, o hem d'aconseguir, perquè encara no està fet, aquesta fita de que totes les illes vagin juntes, que al final és el nostre objectiu, i evidentment anar tots a una per defensar la nostra cultura i la nostra llengua d'aquesta injustícia que patim, no? d'haver d'aguantar que s'ha mostrat d'ignorants per defensar la llengua dels nostres avis i predins, d'aguantar que s'hagin de penalitzar els lots que escriuen en l'article salat en mallorquí i en menorquí a les escoles, o d'haver d'aguantar una televisió pública com és IB3, una ràdio televisió pública, que pagam tots els balears de la nostra butxaca i que sense que se mos hagi de consultar mai, ells que són tan partidaris tots aquests que imposen el català, hi ha la paradoxa que són a la vegada partidaris de defensar les consultes populars, però mai mos demanen per aquest tema, curiosament, que són els mateixos que mos fan pagar una televisió que ha d'estar en pur català estàndard barceloní i que tant els anuncis com tot el que forma part dels informatius ha d'estar en unes formes que no són les nostres pròpies. Per tant, la Fundació reivindica i sempre reivindicarà les formes pròpies d'aquí, des del rigor i des de la moderació, però sempre tenim clar que la nostra feina serà defensar els mallorquins, menorquins i vicenc, i avui, encara per tots els que encara no coneguin la Fundació Jaume III i Foment Cultural, per els convidam a que mos segueixin a les xarxes socials, la pàgina web jaumetercer.com que tenim, que actualitzam a diari, i us animam a que si sou partidaris de la defensa dels mallorquins, menorquins i vicenc i de que la nostra llengua, la nostra cultura balear no es perdi, us heu de sumar, us heu de fer socis de la Fundació Jaume III i el més important per nosaltres és que us fagueu membres dels voluntaris, us fagueu de les taules, que envieu cartes al director protestant per la imposició del català estàndard, que en definitiva doneu una passa endavant i vos involucreu en la defensa del mallorquí, del menorquí i de la vicenc. En primer lloc, gràcies per venir a la presentació de la memòria de la Fundació Jaume III de l'any 2015, tot el que fera l'any passat, i en el programa d'activitat d'enguany de l'any 2015. No? Evidentment no és una memòria, és un resum de la memòria. Ja me perdonaran moltes persones de les que hi ha aquí. Sí, no he pensat a parlar qualque cosa, però fent tantes coses, l'activitat és tan frenètica i intensa, la de la Fundació, que realment és complicat en recordar-se'n de tot. No? Quasi la millor memòria seria agafar la pàgina web i veure tot el que feim dia a dia. No? Però bé,
En tot cas, per tant, una vegada més, agrair tant als donants com als simpatitzants, com al públic en general, periodistes, que han vingut aquí en aquesta presentació, en aquest acte, que no és obligat, perquè nosaltres som una fundació, una entitat sense ànim de lucre, però nosaltres sempre hem considerat que és molt bo incorporar aquells elements de l'empresa privada, com és la rendició de comptes anuals, encara que, com dic, no estiguem obligats, no? Més que res perquè els nostres donants puguin estar informats de tot el que han fet, que moltes vegades no arriba a les seves hores tot el que fem, i el que volen fer de cara a enguany. Estic francament content d'estar avui aquí, perquè, entre altres coses, veure que jo que he vist néixer a la Fundació i he fet feina durant un any i mig llarg, veure que tot això no només que al cap de 2 anys i mig la Fundació segueix existint, sinó que a més és una entitat avui dia molt més important del que era abans, amb molt de més arrelament, amb molta gent jove que no hi era en el començament, tot això amb molta producció ja. És una cosa també important quan una entitat cultural se posa en marxa i sobretot amb aquesta voluntat, a més, de defensar allò que poca gent defensa i sobretot que les institucions no defensen. Nosaltres que ara estem en el Parlament i també altres institucions sabem lo dur que és expressar-se en mallorquí, escriure també en mallorquí, perquè realment jo diria que la falta de sensibilitat cap a això, fins i tot de vegades en certes persones s'odi o l'animadversió manifesta, no? Cap a que fem les coses d'aquesta manera és notori, no? Però bé, igual que s'ha dit aquí avui, que hem de seguir i que això no pot aturar, nosaltres en el Parlament i a les altres institucions on estan també seguirem i no aturarem. Per tant, en tot cas, enhorabona i molt d'anys a la Fundació Jaume III. Només volia encoratjar a la Fundació Jaume III a seguir amb aquesta feina que estan fent per tornar a dur un pot de dignitat de la nostra llengua, una llengua que pareix que només pugui ser emprada en registres col·loquials, com va dir un lingüista quan xerrava de segon què se posava el frac, és a dir, el català estàndard, i quan xerrava a la seva gent o xerrava a casa seva se posava el mono de feina, que era el mallorquí. Jo crec que hem de recuperar aquesta dignitat que té la nostra llengua, tan antiga, tan rica i tan guapa.